Hola a tots i a totes. Anirem a veure com donar-nos d'alta com a demandants d'ocupació al Servei d'Ocupació Català, o el que abans dèiem d'apuntar-nos a l'atur, mitjançant internet. En principi aniríem al cercador Google, on escriuríem les paraules alta soc. Aquí ens portarà en pàgines que es pot fer en castellà o en català. Agafarem el català. Bé, aquí tenim el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i inscripció com a demandant d'ocupació. Aquí hi ha una pàgina que ens explica molt bé com fer-ho. En qualsevol cas, a nosaltres el que ens interessa és donar-nos d'alta, aniríem aquí, tràmit d'inscripció com a demandant d'ocupació. Una vegada dins, deixarem tots aquests ítems i anirem aquí, que és on hem de fer el pas. Com ho hem de fer per internet, clicaríem per internet i aniríem a Besi, aquí us ho explica. A Besi, on ens sortiria la pàgina ja per inscriure'ns. I posarem el que ens demanin, nom, cognoms, documents, tot el que sigui. Les dades del domicili on residim, perquè teniu on residiu, on viviu, i un altre per rebre les notificacions que us enviïn. Que pot ser la feina, la casa d'un amic, on vosaltres creieu que ha de ser. I una vegada acabat, li donaríem a enviar i en un plaç de 48 hores estaríem inscrits. Això seria per la gent que té DNI. Les persones que tenen NIE, aquí ens ho explica també molt bé, NIE, haurien de fer la sol·licitud a través d'un telèfon del 900 800 046, on també seran atesos. I per ara res més. Fins aviat!